Avui, dia de Santa Cecília, la patrona de la Guàrdia Urbana de Lleida, he tingut l'honor d'acompanyar el PAE en cap i a tot el consistori en la celebració d'un dia meritori i solemne, com són les condecoracions que reben ells i les agents de la Guàrdia Urbana de Lleida i també tots aquells col·laboradors i col·laboradores de la societat civil o de la resta de cossos de seguretat, autoritats judicials que fan possible que Lleida dia a dia millori en el seu model de seguretat ciutadana. Des de la Generalitat de Catalunya volem millorar la coordinació i la tasca que es fa amb les guàrdies urbanes i policies locals i assistir com a consellera a un acte com el d'avui és la millor manera d'expressar aquest compromís de treball en comú i en conjunt per millorar la seguretat arreu de Catalunya i especialment als nostres municipis.